ni existir. Pobre de béns i d'ingredients, pobre de versos de fanzí. Cante l'amor i les parelles que viuen, beuen i se'n van. Cante un amor de contraband, cante l'amor, cante els amants. No sé tampoc si això són cants, dic les coses que venen van. Així em pariren i així estic, i com que em passen certes coses. El premi a la trajectòria cultural a l'Associació Cultural El Rogle de Novelda, que a més està celebrant els 25 anys d'activitat ininterrompuda. Els inicis es remunten al 1996, concretament al novembre, on un grup de novelderes i novelders, preocupats per la situació de la nostra llengua i cultura, van constituir l'Associació Cultural per tal de dignificar i promoure l'ús del valencià, així com també realitzar activitats culturals pròpies dels nostres pobles. La tasca durant aquest quart de segle ha sigut molt intensa, amb un acte central fixe any rere any, que és la Diada del 9 d'octubre i el Correllengua, i per a la resta de l'any es projecten activitats diverses. Moltes mans i cabells desinteressats els que durant aquests 25 anys han anat constituint i construint l'estima i el respecte per les nostres arrels. Moltes gràcies. Recuperar alguns costums i al mateix intentem que altres costums se mantinguen revitalitzades. Tenint pendents, per exemple, una activitat per ensenyar als xiquets a fer catxerulos per al dia de Pasqua, o fent altres activitats, o intentem fer altres activitats com les fogueres de Sant Joan. El Premi a Labor Social que va a la merescuda distinció a l'associació Mujer Activa, i esta cançó va dedicada a totes elles. L'associació naix el 14 de maig de 2004 amb el nom Mujer i Climaterio, de la mà de les comares del Centre de Salut de Novelda. En un primer moment, aquesta associació sorgeix per a donar resposta a les necessitats de les dones en una edat molt concreta, a partir de 60 anys o en edat de menopàusia. De primeres, l'únic objectiu que els seus estatuts plantejaven era crear un espai on millorar la qualitat de vida de dones que estan travessant un moment vital tan important com la menopàusia, a través de la gimnàstica, tallers o activitats d'oci. L'any 2017, l'actual Junta Directiva decideix renovar-se i actualitzar molts dels serveis, professionalitzant l'atenció que ofereix a les més de 200 sòcies que té. Des d'aleshores, compten amb assessorament i intervenció d'una treballadora social, que afegeixen noves activitats, actualitzen els estatuts i comencen a obtenir finançament per a poder oferir activitats de forma gratuïta a les seues sòcies. La mujer tenemos que tener fuerza y no quedarnos en casa, ir a todos los sitios que nos llamen. Y nosotras, por ejemplo, todo lo que ha dicho, tenemos gimnasia, viajes, en fin, muchas cosas. Y estamos muy orgullosas de la asociación e invitamos a todas. Las mujeres y hombres también pueden venir, que vengan y lo pasarán muy bien. Pots venir a la meua barca, hi ha violetes a vestir. Anirem junts sense recansar d'allò que haurem deixat aquí. Anirem junts sense recansar i serem dues, serem tres.
enhorabona i gràcies a Mujer Activa i al Rogle. Treballar per el nostre poble és una cosa que ens unís, des de la defensa de les nostres arrels, des de l'ajuda als demés, a millorar la vida de les persones o des de la política. Tenim en comú, jo crec, totes que estem avui així, el voler construir una societat millor, el voler fer poble i el voler ser poble. Com dia Estellés, allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble, que important. I avui des de Compromís volem agrair molt i volem aplaudir a Mujer Activa i al Rogle, volem reconèixer el vostre treball, un treball que feu de forma desinteressada, un treball desinteressat que es traduís en tantes hores de dedicació que porten moltes alegries i alguns disgustos també, però que sempre es continua avançant amb molta il·lusió i amb moltes ganes de treballar més, i això és una cosa que s'ha d'aplaudir. Amb aquest acte volem posar en valor això que des de Compromís hem defensat tant, allò que hem dit tantes vegades, que per a nosaltres creiem que és la base de l'acció, l'associacionisme, l'activisme, el teixit social i cultural, la connectivitat. Tot això que com dic és la base de la nostra societat i és la base del nostre poble. Des d'ací vos animem a continuar treballant de la forma que ho estem fent i vos donem l'enhorabona. La felicitació tant al Rogle com a Mujer Activa. Dir-vos que és un goig que vosaltres com a poble, com a ciutat de Novelda, pogut comptar en este teixit associatiu que és tan important per a la vida del poble en tots els sentits. Moltíssimes gràcies al col·lectiu, als companys i companyes de Novelda per donar-me l'oportunitat d'acompanyar-vos avui en aquesta primera edició dels premis. La veritat és que per a mi és un goig participar d'aquest moment que considero històric. Hem inaugurat aquesta primera edició i a partir d'ara segur que tindrà una trajectòria que farà possible que tot allò que està passant en Novelda, totes les entitats, associacions, persones particulars que estan treballant per i des del valencianisme tinguen el seu espai i el seu reconeixement. Si vens a mi, no demanes un camí planet. Fort. Ni un demà ple de promeses sol. I que la vida ens doni un camí ben llarg. I sempre tot el fruit que pugui donar el camí que a poc es diu